Molt bé. Moltes gràcies per estar un dissabte més aquí amb mi. Estic molt contenta. Avui anem a començar sentats. Sí, jo tinc un bloc per seure, però podeu seure amb un coixí o amb el que tingueu que estigueu còmodes, a l'esterilla. Seiem tranquil·lament, ens posem bé. I la classe d'avui l'he dedicat a treballar tota aquesta zona del centre del cos, el centre abdominal, que quan aquesta zona ens treballa bé ja sabeu que és la nostra faixa natural que ens ajuda a aguantar la nostra esquena. Quan la tenim forta, que ens treballa més bé, doncs ens és més fàcil de mantenir una postura recta de la nostra esquena i que no estiguem així. Molt bé, doncs ens dedicarem una miqueta més la classe d'avui a treballar tota la cintura abdominal. I com uns quants sabeu, o la majoria, doncs aquí, a damunt del melic, a la zona del plexe solar, també s'hi troba el tercer chakra, que es diu chakra manipura, i que quan treballa bé, doncs ens dona molta força de voluntat. Sí, la nostra força de voluntat, el foc, doncs està aquí, tot relacionat amb la cintura abdominal, força de voluntat, aquesta zona del cos. A veure, un segon, que em sembla que hi ha algú que té problemes per aquí. Vale. Doncs abans de començar, seu còmode, podem tancar els ulls. Sí, jo dic tancar els ulls perquè quan tanquem els ulls externs, doncs ens obrim o connectem una miqueta més amb els ulls interns, amb la mirada cap al nostre interior. Però si en qualsevol moment doncs, podeu estar més còmodes amb els ulls oberts, que de vegades els ulls oberts ens donen una mica, quan els deixes situats en un lloc i no els mous, també ens donen molta tranquil·litat. Doncs deixa els ulls oberts o tancats, com tu vulguis, i fixem-nos en aquesta base, que jo ara quan estic assentada, doncs més o menys és un triangle, amb el maluc que el tinc aquí al totxo, els sensacions que els hauríem de notar tots, allà on estigueu assentats, doncs els hauríeu de notar la terra, el coixí, aquests dos ossets. I la resta de les cames que toquen a terra, els peus, els genolls. Ves notant aquesta base, que és la teva base. En aquests moments, el pes del teu cos, abans de tocar terra, quan toca terra, doncs toca per aquests punts que estàs notant. Els isquions, la resta de cames, peus. Doncs senta't còmode per aquests punts, senta't que t'hi pots deixar anar, que vas agafant una postura còmoda, estable. Molt bé. I ara anem a resseguir la columna des de baix al còccix fins a dalt a les cervicals, còccix, sacre, lumbar, dorsals, cervicals. Consciència de tota la columna, com si volguessis notar cada una de les vèrtebres de la teva esquena, teva columna. I des de dalt de tot, de la coroneta, doncs com si tinguessis un fil invisible que anés allargant la columna cap al cel, doncs creix, estira, sense tensionar la figura. Allarga, però sense tensionar. Tenim la base, tenim la columna,
Repassem una miqueta la resta del cos. La cara està relaxada, els ulls també, la mandíbula. Els ulls que hem dit que poden estar oberts o tancats. Còmode el coll i les espatlles. Repassa que estiguin una miqueta enrere i avall, sentint que el pit el tens obert. Braços i mans relaxats a damunt de les cames. Queda't observant la respiració a la teva caixa toràcica, al teu pit. L'espai que tens a dintre el pit i com respira. Potser notes el batec del cor. I ara anem a portar l'atenció cap a la zona que hem dit que ens enfocaríem avui. El treball d'avui serà cap a la nostra cintura abdominal, centre abdominal. Doncs connecta amb costelles, connecta amb abdomen, connecta amb melic. I aquí relaxa internament tant com et sigui possible. Relaxa. Quan estem asseguts en meditació, deixem anar la panxa, deixem anar el mitjalí, sí? Deixa'l anar i queda't respirant. Perfecte. I ara porta l'atenció cap a sota del melic, cap a la pelvis, també l'espai que hi ha dins, internament, i relaxes. I ara ja hem repassat la figura, hem repassat tot el cos, des de la base, de la figura, la columna i la resta del cos, el cap i el tronc, que estan còmodes, relaxats i respirant. Observa com la respiració entra i surt lliure, com la notes avui, ara en aquests moments. Potser la notes més esverada, potser la notes més tranquil·la, depenent del que estiguessis fent abans de començar a seure. Només observa. Molt bé. I anem a fer unes quantes respiracions plenes. Inspirarem per al nas, omplint els pulmons d'aire. Quan els tinguis plens, retens amb l'aire a dintre del cos un parell de segons i buida tranquil·lament. I continuarem. Inspira pel nas, lent i profund. Retens a dintre. I buida tranquil·lament. En farem unes quantes més. Quan tinguis l'aire a dins dels pulmons retinguts, totes les tensions que trobis al teu tronc, internament, doncs afluixa-les una miqueta més, amb pulmons plens. Provem-ho. Inspira. Reté. Buida. Inspira. Reté. Buida. Inspira. Retens.
buida. Fem dos més, inspira. Retén. Buida. Inspira. Retens. Buida lliure. I fes-ne ara 5 al teu ritme. Pots tancar els ulls i compta'n 5 més. Inspira. I quan acabis, queda't observant ara la respiració lliure, espontània, en el teu cos. Potser la notes que una mica esverada després de fer el pranayama. O potser no, deixa que es calmi. Respiració espontània. Perfecte. I relaxarem la posició en la que estem, posant les plantes dels peus, si voleu, a terra i fes una boleta amb l'esquena. Ves a buscar el front cap als teus genolls, descansa el cap. Respira. Molt bé. I des d'aquí anirem sortint ja del seient. I ens anem a posar amb les 4 extremitats a terra. Vas posant les mans a sota de les espatlles, els genolls oberts a l'amplada del maluc, relaxa el cap. Molt bé. I el que farem amb aquesta posició al principi serà moure el cos lliurement, fins i tot doblega colze si vols, deixa caure el cap, maluc cap a un costat, maluc cap a l'altre. I tots aquests moviments que fem són per notar la columna. Tanca els ulls i busca tots els moviments possibles que puguis fer per notar la teva esquena, la teva columna. Mou-te, mou-te, mou-te. Lliurement, lliurement. Lliurement. Maluc cap al sostre, maluc cap avall, un costat, l'altre, el cap també es mou. Inspira. I si en tenim prou, doncs podem anar relaxant el maluc cap als talons. Deixa els ditets dels peus a la colxoneta, així s'estiraran les plantes dels peus. Pots posar una mà damunt de l'altra i el front a sobre i relaxa aquí. Respira. I continuem. Hem començat desbloquejant una miqueta l'esquena. Continuarem fent la postura del gat i el gos, o el gat i la vaca, que també es mou la columna arquejant i arrodonint, sí? Però cada vegada que arrodonim
l'esquena en direcció al sostre, doncs també portarem el melic cap a la columna, la panxa cap endins, tant com et sigui possible. I després deixes anar l'abdomen, tornes a la postura de coxis al sostre i cap també, inspira. I arrodoneix, coxis mira a terra, arrodoneix tota la columna, cap, i melic cap a la columna, bufa. Si vols treus l'aire per la boca bufant o tranquil·lament per al nas. I continua, inspira. Coxis mira al cel, arrodoneix sota l'esquena, el cap. Expira, arrodonim, coxis mira a terra, dorsal al sostre, el cap, melic cap a la columna, bufa. Inspira. Expira. Inspira. Continua el teu ritme. Recorda que les 4 extremitats ens estan aguantant, poden estar una mica actives. Les espatlles estan lluny de les teves orelles. Creix amb el coll, el cap està relaxat. I en comptem 3 més. Inspira, relaxa l'abdomen, coxis al sostre, el cap també. Expira, arrodoneix i bufa melic cap a la columna. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Fem l'última. I relaxem. Ara per relaxar tenim el maluc damunt dels genolls, el podem deixar aquí i amb les manetes doncs tires endavant, més, acostant el pit cap a la colxoneta i el cap. I amb aquesta postura que estem, les manetes tota l'estona tiben endavant, creixen endavant, tiba. I el gluti és com si volgués anar a seure cap als teus peus i tiba tota l'estona enrere. Allarga't, respira. Molt bé. I bé, sortint de la postura i seu un moment còmode a la colxoneta o a terra. Jo em poso de genolls, però si tu no estàs bé, seus d'una altra manera. Anem a moure una miqueta els canells, perquè farem algunes quantes postures més d'aquestes de genolls. Perquè si notem en algun moment que el canell està patint massa amb aquestes postures que fem, relaxem i ens hi tornem a posar després. O una altra opció és tot el que jo vaig dient amb les mans a terra, per comptes de posar mans, poses a l'avantbraç. I et quedaries aquí. I fas aquestes postures amb l'avantbraç a terra, que t'anirà més bé, que no es treballarà. Molt bé, doncs dibuixa cercles, obre i tanca les mans, estira bé els dits de les mans i tanca'ls, punxa amb força, estira, tanca, estira, tanca. Activem els 2 braços. Relaxa, mans, braços, tanca, punxa amb força, inspira, porta punx cap a les espatlles i porta els braços i el pit. Inspira. I deixa anar i relaxa i mou-te i espolsa braços. Fem 2 més. Tanca, punx, inspira, força, braços al pit. Força. Relaxa, deixa anar.
Sacseja, mou les espatlles. Fem l'última, inspira. I expira, descansa. Molt bé, doncs continuem una miqueta més amb aquestes postures de genolls a terra i les mans, o si no, doncs continuarem amb els colzes, però si fem alguna de braços no ho podràs fer, faràs només les cames, perquè ara farem de cames. A l'exercici anterior ja hem començat a activar el centre abdominal i ara continuem i amb els braços i les cames encara ens ajudem una miqueta més. Per comptes de deixar els genolls a l'amplada del maluc, doncs ara deixa'ls junts, estan que es toquen els genolls, les mans continuen estant a sota de les espatlles, el cap relaxat, l'esquena neutra, connecta amb la postura. Molt bé. I a l'inspirar, tal com està la cama dreta així en 90 graus, doncs la portes en direcció al sostre i fem la postura que hem fet abans del gat i gos o gat i vaca, que és arquejar l'esquena i el cap mira al sostre. Tant amunt com puguis, tant amunt, inspira. I ara arrodoneix, el genoll anirà a buscar el cap i el cap anirà a buscar el genoll i malic cap a la columna. I continua aquí, cama dreta, inspira, amunt, el cap també arqueja. Al teu ritme, sense pressa, expira, cap i genoll. Malic cap a la columna, inspira. Expira. I compta'n 3 més al teu ritme, inspira. Expira. Inspira. Expira 2. Una més. Perfecte, si fa falta descansa un momentet, seient com tu vulguis, o si no, ja pots començar cap a l'altra banda i cama esquerra tal com està doblegada 90 graus, amunt, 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 esquena. S'arqueja i el cap amunt, abdomen relaxat, agafa aire i ara arrodoneix, abdomen endins. Bufa, inspira. Expira. Inspira. Expira. Vinga, comptem 3. Comptem 2. Comptem 1. Una de regal. Perfecte, si en vols fer alguna altra, fes-la. I si no, ara descansa amb empenyes que poden tocar a terra, maluc cap als talons, el front a terra i mans se'n van cap als peus, braços relaxats i espatlles cauen. Relaxa aquí, l'esquena està rodona. Si l'abdomen et molesta per respirar en aquesta postura, doncs obre una miqueta les cames portant els genolls cap als costats de l'esterilla i descansa aquí, respira. Molt bé, si en tenim prou ens anem incorporant. I anem a fer l'última d'aquesta sèrie de genolls. Tornem a posar els braços a sota les espatlles, els genolls ara sí que estan una miqueta oberts. Els dits dels peus posa'ls a terra. Deixa el cap relaxat, l'esquena neutra, respira. Inspirarem tranquil·lament aquí i quan traiem l'aire anem
aixecar els genolls de terra, 4 dits, ens quedem aquí. I relaxa. Inspira pel nas. Bufa, genolls amunt. Inspira, relaxa. Inspira pel nas. Expira, genolls amunt. Inspira, relaxa. Expira, genolls amunt. Perfecte, i continua aquí. Si també et va bé portar el bòlic endins cap a la columna, doncs fes-ho. En comptem 5. Comptem 4. Comptem 3. Comptem 2. I l'última, si et va bé, doncs queda't amb els genolls alçats. Bufa amunt i queda't mantenint aquí. 3. Queda't mantenint aquí. 2. Les cames cremen. Mans, agafa el terra. Cap relaxat. I descansa. Perfecte, genolls a terra. Ens estirem de panxa a la colxoneta. Pots posar una nau de terra. Deixarem els braços lliures al llarg del cos. Si vols, torna a obrir i a tancar les mans. Moure canells, mou els turmells si vols també. Relaxa cames. Deixa anar el cap, deixa anar cervicals i espatlles. Inspira profund aquí. Perfecte. Anem a fer una obertura del pit. Començarem fent l'esfinx. I les mans les portes per damunt del teu cap. I ves caminant amb les mans, torna a caminar i allargar, i amb els peus allargues el cos també endarrere. Sí? Des de la cintura, mans tiben endavant, peus tiben enrere. I els ossets aquests, que són les crestes ilíaques que tenim aquí al maluc, doncs els anem enganxant a la colxoneta. Vigila que la pelvis al maluc no et quedi molt amunt. Si et queda molt amunt, la intenció és anar enganxant a terra, a terra, a terra. Doncs creix, queda't creixent, inspira. Perfecte. Activa una miqueta les cames i el gluti i ves portant els braços cap a tu amb els colzes a la colxoneta fins que els posis ben bé a sota de les teves espatlles. Fem l'esfinx, ens quedem amb colzes a sota de les espatlles, els braços fan un angle recte, fixa't que no estan ni més enrere, aquí ens costaria obrir el pit, ni més endavant, tampoc ens va tan bé, o sigui, just a sota de les espatlles. L'obertura dels braços és l'amplada de les espatlles. Obre les mans a terra, activa-les, activa una mica els braços, que ens estan aguantant. Si vols pots tancar els ulls i mou una miqueta el cap a un costat i cap a l'altre, o deixa caure cap a la barbeta, cap al pit, una miqueta cap al sostre. Fixa't que el cap està lliure de tensions. Quan en tinguis prou de moure, doncs deixa al centre, les espatlles, connecta-hi. Si les pots portar una miqueta més enrere i avall, porta-les, que no estiguin enganxades a les orelles. Obre. Molt bé, i queda't amb la postura quieta. Fem 3 respiracions plenes.
En fem 2. Si la teva lumbar, quan respires, no fa mal, no tens molèsties, doncs pots desactivar una mica les cames, relaxes. I si no, les mantens una mica actives. Inspira. Molt bé, perfecte. I torna a relaxar i portarem les mans endavant, endavant, endavant. Allarga la figura a terra una vegada més, amb els braços tiba, amb les cames endarrere, respira. Molt bé, anem a provar de fer la cobra sencera. I ara vas acostant les mans i les vas portant cap a sota de les teves espatlles. Activa les mans a terra, estaran fortes, i els colzes que no estiguin oberts cap a fora, sinó els enganxes al tronc. Deixa el cap relaxat, les espatlles lluny de les orelles, creixent amb el coll. Les cames una miqueta actives. Inspira, pressiona amb les mans a terra i puges el tronc fins on et vagi bé. I expira, torna amb el tronc a terra. Tanca els ulls i connecta amb el que està fent el teu cos. Inspira amunt. Expira, relaxa. I continuem fent 3. Inspira amunt. Expira, relaxa, fem 2. Inspira amunt. Molt bé, i l'última, si vols, i et va bé, doncs queda't a dalt, mantenint 3 respiracions plenes. És una miqueta bastant intensa per braços, aquesta postura, perquè queden doblegats. No queden del tot estirats, perquè el maluc, si els estirem, s'aixeca de la cotxoneta, i això no ho volem. Ha d'estar la cadera a terra. Prova-ho. Si et va bé, queda't a dalt, i si no, descansa. Respira 3, espatlles enrere i avall. Respira 2. Perfecte. I descansa. Posa l'altra galta a la cotxoneta, treu les mans a sota de les espatlles. Molt bé, podem tancar punys i portem a sota del melic. Deixant que la lumbar quedi una miqueta més rodona i pugui descansar més. Queda't respirant aquí, afluixa. Deixa que la respiració es calmi, torni més suau després de l'esforç. I podem anar traient les mans a sota del melic. Tornarem a posar-les a sota de les espatlles per anar a fer la piràmide. Posant els ditets dels peus a la cotxoneta, mans a sota de les espatlles, empenten les mans, maluc cap als teus talons i des d'aquí amunt, estirant els genolls. Posa't bé i allarga la teva esquena. Quan fem aquesta postura, fixa-t'hi. Ara, amb la postura que estic jo en aquests moments, si em podeu veure, doncs no estic estirant l'esquena perquè no estic dibuixant una línia amb els meus braços i la meva columna. Veieu? Estic en un angle. El que és important quan estem en aquesta postura és que dibuixar una línia entre braços i columna. Més. I ara aquí ja començo a estar en una línia i estirar. Aquí sí que ja començo a estirar.
Doncs heu de buscar aquesta línia vosaltres també. Si veieu que les mans han d'anar una miqueta més endavant i us anirà més bé per trobar aquesta línia, doncs porta-les-hi. Amb els braços i l'esquena, una línia. Cames estan estirades o si no, flexiona-les. Portant un genoll i l'altre cap al pit, caminant. Perfecte. Si voleu, descansem un moment amb genolls a terra. I quan en tinguem prou, ens hi tornarem a posar, la farem una vegada més i des de la piràmide després ja ens quedarem drets. Doncs arrela les mans a terra, busca la teva piràmide, fent de 5 a 10 respiracions ben plenes aquí. Si vols, també pots portar talons amunt i talons avall, amb cames estirades. Inspira, expira, inspira. És una figura molt energètica, es treballa tot el cos, el cap queda relaxat, les extremitats estan actives, que ens aguanten, activa les mans a terra. Va molt bé, fem 3 respiracions més abans de desfer. Queda't amb la figura estàtica, si és possible ara. Respira. Dos. I camina amb els peus cap a les teves mans. Si creus que has de descansar a terra, descansa fent una boleta i després t'incorpores tranquil·lament. I si no, doncs vas deixant els peus paral·lels a l'emprada del maluc per aixecar les mans de terra. Pots agafar-te un colze amb l'altre, amb les mans, deixa caure el cap relaxat, deixa el maluc que faci el moviment també, un costat i l'altre. L'esquena està relaxada. Perfecte, i vèrtebra per vèrtebra, sense pressa, ens podem anar incorporant. Activa les cames, creix el cel, inspira. Deixa't anar endavant i en farem una altra. Deixa't anar, deixa't anar, deixa't anar, afluixa el cap. Inspira, pots recuperar la postura, allarga't el cel, activa les cames. Expira, deixa't anar, lliure, lliure, lliure. Queda't aturant el moviment un momentet i fent que sí i que no amb el cap. Connectem amb el cap, que s'afluixa, la pell del cap, tota la cara. I si en tens prou, doncs vas recuperant la postura tranquil·lament, allarga't el cel. Pots moure una miqueta les espatlles enrere i avall i endavant dibuixant cercles. Anem connectant amb els peus a terra, que estan a l'amplada del maluc. Activa i desactiva les cames que t'aguanten. Pots deixar les espatlles enrere i avall, amb el pit obert. Si vols, tanca els ulls o deixa la mirada còmoda i relaxada. Queda't observant la teva postura, ara que estàs dret, dreta. Aquesta postura es diu Tadasana i en català seria la postura de la muntanya. Així quan estem drets, que les muntanyes són molt estables i amb molta presència. Doncs el cos, quan està dret, hauria de trobar aquesta estabilitat, aquesta presència com una muntanya, que està bé. Doncs pots tancar els ulls, connecta amb els peus a terra, activa'ls, les cames t'aguanten i la columna creix cap al cel. Relaxa el cap, deixa que la respiració s'acabi d'afluixar, tranquil·la.
Perfecte. I seguirem connectant doncs, amb el centre abdominal. I ens anirem passant les mans. Pots deixar els ulls oberts o tancats, com tu vulguis. Mou el tronc costat-costat una miqueta. I ves relaxant la panxa, anem portant l'atenció cap a aquesta zona, internament, connecta. Passa-t'hi les mans i per darrere la lumbar, doncs una miqueta també. Tot aquest cinturó. Respira. Molt bé. Vas aturant el moviment. Deixarem la mà esquerra al maluc. I la mà dreta l'obres enrere, inspira, mira't la mà amb la mirada, amb els ulls. I al treure l'aire tornes i podem treure, si voleu, l'aire pel nas o per la boca, portant el colze cap al cos. No cal que ens toquem, simplement treu l'aire de cop i melic endintre, abdomen endintre. Vinga, inspira, obre. Expira. Inspira amb força. Expira. Inspira. Al teu ritme, inspira. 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 Fem 5. Fem 4. Fem 3. Fem 2. Si ves més a poc, ves més a poc, al teu ritme i canvia de costat. Inspira, expira, melic endins, inspira, expira, inspira, expira, inspira, 5, 4, 3, 2, i una. Perfecte. Afluixa braços, relaxa una miqueta el cap. Pots portar les mans cap al teu abdomen, tancant els ulls. Observa les sensacions internes. Observa com respira. I ara anem a fer, però amb els dos braços, empentes com si volguessis apartar l'aire enrere, obre el pit, inspira, expira, abdomen endintre, inspira, expira, inspira, al teu ritme, inspira, inspira, compten 5, 4, 1, de regal i descansa. I torna a portar les mans al teu abdomen, pots tancar els ulls, relaxa ara tota aquesta zona i prova de fer la respiració abdominal. Si tu aquesta respiració et surt perfectament, que saps dirigir l'aire cap al teu abdomen i notar com respira, doncs perfecte, fes-ho. I si no et surt, no la saps fer, no passa res, simplement queda't respirant còmode i omplint lentament els pulmons sense pressa. I l'aire sortirà. Fem 5 aquí, d'aquests. Perfecte. Molt bé, deixarem descansar les mans cap a baix i anem a activar una miqueta les cames, les anirem obrint. Els dits dels peus aniran relaxats cap a fora de la colxoneta, a 45 graus més o menys.
I l'obertura dels peus cap a sota els teus canells una miqueta, menys que estiguis còmode. Molt bé, activa i desactiva les cames, deixa braços balançats. Activa i desactiva les cames, gluti també, creix amb la columna, inspira. Porta les mans a la cintura, acaba de tancar els peus ara i caminin endavant. Activa glutis i porta el pit al sostre, inspira, cames fortes. I expira, anem endavant amb l'esquena estirada, amb la mirada que pot quedar-se mirant endavant, mans a la cintura, i quan veguis que ja no pots mantenir més la postura aquí, doncs acaba de fluixar tranquil·lament, esquena rodona. Flexiona genolls, mans a la cintura, inspira, puja, obre el pit al cel, cames fortes. I expira, baixes amb l'esquena, estirar, endavant, i flexiona, cames, deixa't anar, i recupera. Vam fent 3 vegades més, em poso de costat perquè veieu la figura així del costat. Les cames estan actives, obrim portant el mòbil endavant, gluti actiu, i a prova de juntar colzes a la darrere, obrint el pit, inspira, i expira, baixes amb l'esquena estirada, cames actives fins on arribis, i des d'aquí ja et deixa't anar, relaxa el cap, flexiona genolls, inspira, puja, mans a la cintura, obre el pit, expira, baixa, i una més, inspira, expira, vale, ves fent l'última, queda't ja. Quan estiguis a baix, ens quedem a baix. I si quan estem en aquesta postura no toquem a terra, doncs busca el coixí amb el que has assentat abans i posa'l aquí davant perquè les mans et puguin arribar a un lloc estable i no les quedin a l'aire penjant. I aquí et podràs relaxar més, deixes caure el cap. Les cames les deixarem estirades, les deixarem actives. Respira. Perfecte. Fem una torsió. Deixarem la mà dreta a terra, a sota de l'espatlla. No cal que la portis entremig dels teus peus, sinó la columna està estirada i la mà està sota de l'espatlla. I ara des d'aquí, mà esquerra cap al cel. Inspira. I canvia. Inspira, dreta al cel. I canvia. Inspira. Fes-ne un parell de vegades més al teu ritme, cap a cada costat. Obre, la columna està estirada endavant. No estem amb la columna rodona cap a terra, sinó que la tenim llarga endavant i mans a sota de l'espatlla, més i menys. El cap està relaxat. Obres aquí. Baixes, obres aquí. Podem fer l'última. Obre el pit amunt. I baixa, descansa. I des d'aquí pots afluixar genolls, tancar els teus peus i vèrtebra per vèrtebra doncs recuperarem la nostra vertical tranquil·lament, activa les cames que t'estan aguantant, mou una miqueta les espatlles quan arribis a dalt. Perfecte, ara farem una postura per anar cap a seure una altra vegada a la punxoneta. És la postura de la cadira, es diu Utkatasana.
Els peus els tinc a l'amplada del maluc. Llavors, des d'aquí flexionarem els genolls amb les mans. Busques el terra, sí? I ara allarga mans al cel i com si seguessis en una cadira. Tornem a buscar una línia amb el nostre braç i la columna. Vale? Inspira, relaxa. Inspira, seu, relaxa. Inspira, seu, relaxa. Fes-ne dues més al teu ritme. I fixa't quan estàs assegut a la cadira que els genolls no van més enllà dels teus peus. Han de quedar els genolls a damunt dels ditets dels peus. Que des de quan estàs assentat a la cadira et pots veure els dits dels peus. Vale? Doncs si vols, queda't un momentet aquí. Si els braços pesen massa, seu aquí. Braços al llarg del cos, respira. Aquí està treballant bastant l'abdomen. Omple pulmons sense pressa. Perfecte. I des d'aquí ja anem buscant el terra. Es treballa bastant les cames, també en aquesta figura de la cadira, i genolls. Si és possible que si pateixes de genolls t'hagin forçat bastant. Vale? No la faiguis, si et va bé. Relaxa una miqueta a terra. Fes una boleta, posa les plantes dels peus a terra, pots agafar els genolls per sota, descansar el cap cap als teus genolls i acabem de relaxar la postura que acabem de fer així amb aquesta boleta. Que tard! Ara veig que falten 5 minuts. Se m'ha fet molt tard, encara tenia més postures, les hauré de deixar pel proper dia, però farem l'última. I des d'aquí fem una clàssica per activar el centre abdominal, que és Navasana, que és la barca. Allargues l'esquena, que no estiguem arrodonits. Allarga't, allarga't, allarga't. Molt bé. Baixa les espatlles, deixa la mirada a terra i amb els ditets camina cap a tu. Dels peus fins que podem aixecar els peus. Si ens quedem aquí ja estem treballant. Vale? Busca un punt a terra amb la mirada, que l'equilibri també es treballa. Queda't aquí o aixeca les cames paral·leles a terra. I des d'aquí, si encara pots anar una miqueta més allà, deixem anar les cames. Respira 3. Respira 2. Cames actives, columna llarga. Perfecte. I per descansar, no posis els peus a terra. Queda't fent una boleta a l'aire si és possible. Si és massa per tu, doncs sí, busca els peus a terra. Si no, queda't aquí. Descansa. Molt bé. I en fem una altra. Busca la posició inicial, allargant l'esquena, els ditets dels peus ja estan amunt. Cames paral·leles a terra. Prova dels genolls, tenir-los bastant enganxats al pit. Que no tinguis una barca molt oberta, que et costarà més. Ves tancant tant com sigui la teva barca. I des d'aquí deixa anar les cames. I ara prova-les d'estirar més. Va, acabem un últim esforç. Estira, estira, estira. Respira 3. Cames actives. Respira 2. Si no, busca la postura inicial. Mantenim, encara que tremoli tot, no passa res. Una, descansem. Perfecte. Vale, espero que hagueu treballat molt a casa. Descansa, fes una boleta, si vols, deixa les plantes dels peus a terra.
I des d'aquí ja ens podrem anar estirant, vèrtebra per vèrtebra, deixa anar tota la columna. Si vols, porta braços enrere, obrint la zona del pit. Deixa les plantes dels peus a terra. Deixa que la lumbar es vagi enganxant a la colxoneta. La barbeta també que vagi cap al pit. Mou els genolls una miqueta costat a costat. I descansa aquí. Molt bé, i quan en tinguis prou, doncs, vés portant els genolls cap al teu costat dret. Si vols treballar, doncs, deixa'ls caure, porta'ls una miqueta més amunt. Sí? I el tronc i braços el pots aixecar una miqueta de terra i mirar cap al costat esquerre. Genolls cap a un costat, el tronc cap a l'altre, una miqueta, i deixa't anar, descansa el cos. Respira. I vés tornant. Genolls al centre, el tronc també. Plantes dels peus a terra o genolls al pit, com tu vulguis. I ara deixa'ls caure cap a l'altra banda, fins a terra, que estiguis còmode, i des d'aquí el tronc i el cap i braços, si vols, s'aixequen i van una miqueta cap a costat contrari, costat dret, abandona el cos, deixa't anar, no l'aguantis, respira. Perfecte, i si en tenim prou, doncs anem tornant al centre. Et vas posant més bé a la colxoneta. Si notes la lumbar carregada, doncs queda't una miqueta en plantes dels peus a terra. Si estàs còmode, pots anar estirant ja les cames. Els braços els podem deixar al llarg del cos, palmells de les mans mirant al cel. I queda't afluixant completament tot el cos. Observa les sensacions del teu cos. Com el notes després de tot el que hem anat fent. Deixa que s'afluixi, el cos descansa. Deixa-la anar, no l'aguantis. Pots tancar els ulls, les espatlles cauen. Queda't observant la respiració a la zona del pit, l'espai intern del teu pit i descansa. I ara, ves cap a la zona que hem estat treballant, com te la sents, com te la notes, costelles, abdomen i melic. Queda't connectant amb aquesta zona, afluixa. Porta l'atenció ara cap a sota del teu melic, ventre, pelvis, relax.
És una respiració plena, sense pressa per al nas. I observa on se t'instal·la l'aire. Com notes el cos, com respira. Tot el tronc alhora. Pit, zona mitja i pelvis. I deixa-la anar una miqueta més. I tota la columna, l'esquena per darrere, també relax. Deixa anar els dos braços, les dues mans, les dues cames, els dos peus. Queda't observant el cap i el coll, afluixant una miqueta més la pell del cap i tota la cara. Internament al teu cap. Els ulls i la mandíbula. Embassa saliva i relaxa el coll per dins, la gola. I tot el cos alhora. I els teus llavis poden dibuixar un petit somriure. En aquests moments no necessites res més, només deixar-te anar, relax. I ves fent una respiració més plena per despertar els pulmons. Tranquil·lament, i des d'aquí doncs continua despertant també la resta del cos. Obre i tanca les mans, dits dels peus, canells, turmells. Ves fent moviments lliures, busca fer un estirament de tot el cos, allarga't, allarga't. Activa la musculatura, connecta i glutis, extremitats, el pit i pots portar l'abdomen endins i enfora, connectant amb aquesta zona que hem estat treballant. Respira. Perfecte. I quan en tenim prou, doncs si vols busca fer una boleta i deixa't caure de costat i descansa un moment amb la posició del fetus de costat. Respira. I des d'aquí doncs ens podrem anar incorporant. Molt bé, tranquil·lament, seu còmode a la colxoneta, si vols amb un seient, si no sense. Pots anar portant les mans al centre del pit, pots continuar amb els ulls tancats, observant-te des de dins. Respira. I avui doncs podem dedicar-li la pràctica a algú a qui tu vulguis, des del cor, doncs envia-li la teva energia. I a tu mateix, tu mateixa, doncs, sempre et cuides i et mimes cada dia, una miqueta, cada dia és important.
Podem ajuntar les mans a davant del pit per despedir-nos. Namaste, que és una salutació des del cor amb respecte. Moltes gràcies!